Sí, està pràcticament ja tot fet, estem ultimant els últims detalls, però sí, en principi ho tenim tot clar ja. I gràcies als voluntaris, com dius, a Policia Local, Protecció Civil, l'Ajuntament que ens ha ajudat molt també, i de cara al corredor, per això que rebaixa el desnivell, entonces jo trobo que va sentir-se molt més còmode corrent d'un bany en teulada. Pues sí, ha hagut un canvi de recorregut que ens va sol·licitar la policia local si podien canviar alguns punts del mateix, per tant, canviar el recorregut. Vam acceptar a veure altres possibilitats i de fet havien. Millor perquè es rebaixa el desnivell i a banda s'allarga un poc més els metros, aproximant-se a un 10K, que per a mi seria el perfecte. Ens deixem la part de dalt del poble, diguem, i transcorre tot per la part centro i baix del poble, diguem. Però amb molta il·lusió que arribi el dia i que isca tot bé. La volta a l'exterior és tot igual que abans, ¿vale? Els xicotes canvis estan en el circuit urbà, diguem. Pues mira, esperem que este paronet que des de 2 setmanes que dius tu, pues la gent tinga ganes de córrer l'altra volta i es reenganxa i hi hagi, com tots els anys en teulada, prou gent. Per supòs, com sempre, xirimiters i música i en meta i la colla del Falsó, que estarà repartida en diferents punts del terme, a banda d'altres altaveus també repartits i l'animació que tenim sempre en meta.